Curiós, això. Ja. Val? Que anem a fer totes les coses una mica collasso. Sí, perquè tu no té cap, no? Per tirar allò que... Aquests Sí. que estan tan fatal és la mida, Ja. Bueno, és allà dalt. No? No sé, sí, té casa de la muntanya, que és de 1989, del símbol. Déu-n'hi-do. En teoria no ens han de cobrar. Ara veurem què passa. Normalment això està tiborrat de gent aquí, no? Saps? Aquí vagi el drac. No pot tornar a entrar. Això no haurà estat mai tan sol com avui, com aquests mesos, vaja. Faig una mica perquè... Aquestes planades, el que sota són les columnes. Sí.